Em sentiu bé? Sí. Sense el micro? Sí. Molt bé. Bé, primer de tot donar-vos les moltes gràcies per haver vingut avui a la primera jornada de la gestió sinòmica natal que hem organitzat des de Centre Ecològic de Mediàmica i Psicologia. Primer de tot, jo sóc l'Anna Vancells, una de les membres de Centre Por des dels seus inicis i llevadora de professió. I res, pels que no ens conegueu gaire, Sense Por és una associació sense ànim de lucre que es va formar el 2018 a Porreig per un grup d'amigues. Des dels inicis sempre hem intentat contribuir a causes solidàries, així molt ràpidament doncs, ajudant amb la investigació pel càncer, oferint tatuatges oncològics gratuïts a dones no esterilitzades, també doncs, ajudant a contribuir a causes que puguin ajudar amb el medi ambient, a contribuir a residus, i fins i tot ajudant doncs, famílies que hagin necessitat recursos econòmics. I bé, i avui estem aquí, doncs, una cosa totalment diferent que és el gestació perinatal. Vam pensar que el perinatal era una bona causa per poder-hi donar visibilitat, perquè, per una banda, és un xoc molt important per a la família que rep la notícia, que rep la notícia d'un embaràs que finalitza abans de temps o per una criatura que es mor els primers dies de vida. I per l'altra banda, tenim proposat no?, que la societat intenta com invisibilitzar, no dona suport, no veu aquest dol com una cosa real i és totalment oposat al que estem en la família en aquest moment. Llavors, entre altres casos, doncs vam pensar que seria una bona idea ajudar-ho a fer. Com va sorgir jo, això? Doncs bé, com us he dit, jo soc llevadora, un dia, o sigui, a part d'un dia no, al llarg dels anys, doncs no, com a llevadora, he conegut famílies que potser han tingut un avortament, que han tingut pèrdues de membranes més avançades, i sempre estàs amb el dilema de dir, ostres, és una família que necessita ajuda, m'agradaria donar tot el suport, però em trobo que ni jo com a professional ni a nivell personal tinc recursos suficients com per ajudar-los. I al final, doncs, una nit estava treballant i juntament amb les meves companyes, estava treballant a l'hospital de guàrdia i amb les meves companyes vam tenir un cas d'aquests que realment són colpidors, que toquen. Vam fer el que fem habitualment quan tenim una pèrdua durant l'embaràs, que vam acabar el protocol, normalment els donem una caixeta del record, de caixeta dels records perquè puguin tenir els records d'aquest dia. Els vam abraçar, vam estar amb ells, vam volar junts i al final doncs, vam arribar a les 8 del matí i va resultar que jo me n'anava cap a casa i que deixava aquella família amb tot el sentiment de desolació i la meva vida continuava, com la de tothom, i tenia la sensació que per ells el món s'havia parat. I ostres, anava el cotxe cap a casa i pensava, és que no pot ser que aquí s'acabi la meva contribució, que no puguem fer res més per aquesta família. I la veritat és que al final vaig pensar, bueno, doncs és cert, no pots fer res per aquesta família en concret. Ells han de fer el seu dol i han de continuar el meu camí. Però al final, doncs, vaig pensar que potser podríem fer una petita contribució al poble de Porreig, fer un espai al cementiri, el que se'n diu l'arbre del record, per poder donar visibilitat a aquest dol. Potser no és per aquella família en concret, però és per totes les famílies que hi puguin passar. I vaig parlar amb la presidenta de l'associació, l'Anna Altimires, i ella, que d'una idea petita ho fa tot gran, doncs em va dir, no, doncs això no s'acaba aquí, farem un projecte ben fet, i bueno, doncs fins ara què hem fet? Aviam, que ho tinc per aquí, perquè he fet tantes coses ja. Hem entregat caixetes del record de l'Hospital Sant Bernabé de Berga, hem fet espais en cementiris i ens hem obert a altres ajuntaments per si ho volen també acceptar. Hem fet tríptics divulgadors perquè les famílies puguin tenir informació. També volem que els professionals es formin perquè, igual que a mi em pot passar, doncs, a tots els que estiguin en la meva situació i en altres àmbits, metges de família, ginecòlegs, qui sigui, doncs, que tingui bons recursos per poder acompanyar correctament aquestes famílies i que després, juntament amb la psicologia, doncs, puguin continuar només el dia de la notícia, sinó un bon procés de dol que estigui molt ben acompanyat i per tant, no es quedi només amb un dia, t'ho donem tot i la resta us quedeu sols. I doncs, una de les etapes del projecte era estar aquí avui fent aquestes jornades i res, i sense més, doncs, si us sembla bé, les començarem.
Llavors, qui estarem avui amb nosaltres? Doncs estarà la Jèssica Martínez i la Carla Domingo, que són les psicòlogues especialitzades del dol gestacional i prenatal i són les creadores del projecte Camins Psicologia. Camins és un espai de cura i acompanyament en procés del dol gestacional i prenatal, infertilitat i salut mental durant l'embaràs i el postpart. I les trobareu bé, no? També comptem amb la Txell Escaler, que és llevadora que treballa a l'Estir de Sabadell i al Parc Taulí, i també és professora associada de la UB i recentment ha visitat els seus estudis de doctorat centrats en la salut mental i natal. I tenim l'honor de ben bé de comptar amb la presència de la Montse Robles, que és infermera responsable del Servei de Salut de Servei de Suport del Dol Perinatal de Ponent i presidenta de la Federació Espanyola del Dol Perinatal. Per finalitzar, també comptem i amb un agraïment molt especial amb els testimonis de l'Anna Givert i la Marta Martínez, i després la Jèssica també ens llegirà una carta d'uns testimonis que són la Lídia i la Noé, i que no han pogut ser avui aquí, però ens han pogut fer una carta per explicar-nos el seu cas. Us deixo aquí amb la Jèssica. Vull dir que... Estem molt contentes que aquesta primera jornada hi hagi... Heu vingut tantes, no? I estem molt emocionades. Aniré seguint un escrit juntament amb la Carla, que és la meva companya. Avui està una mica més cap al costat, però estem les dues igual implicades en aquest projecte. I només volíem explicar una mica d'on sorgim nosaltres, no? I per què estem aquí, no? Nosaltres dues ens coneixem de fa molts anys i ens coneixem de fa molts anys en l'àmbit de la salut mental infantil. De fet, hem estat treballant amb CDIAPS i és aquí, no? On ens trobem i en aquest treball amb salut mental infantil amb les famílies, perquè són molt petitons els casos que tenem. I aquí comencem a connectar tot el que té a veure amb aquestes històries de vida i amb molts dols silenciats, no? Comencem a veure que comencen a sortir dols anteriors als fills que estem veient nosaltres, no? I que no han estat treballats, que no han estat parlats i que estan influint moltes vegades en el vincle posterior amb els infants que nosaltres veiem i també amb alguns trastorns dels infants que estem veient, no? I és aquí, no?, que la prevenció, en aquesta prevenció ens endinsem en el món de la psicologia perinatal i comencem a formar-nos en aquest camp. I tornem a trobar-nos, no?, amb dols amagats, amb dols que és com si no existíssim, que no tenen gaire nom, no?, i que ens trobem amb moltes famílies intentant integrar aquest dol soles i moltes amb molt poc o sense suport, sobretot a la xarxa pública i a la xarxa assistencial. És veritat que quan, no?, ens trobem aquests dols, molts cops dèiem, no?, són majoritàriament en femení. Molts cops també es van passant quan de generació en generació, no? A vegades ens han anat sortint, ostres, no, doncs al llarg del meu, la meva mare resulta que també va tenir un abort o l'àvia, no? I van sortint aquestes històries de vida, no?, de dols que han quedat allà i molt en femení, no? I aquí és on nosaltres decidim com iniciar aquesta tasca, no?, d'intentar visibilitzar, d'estatutitzar, que no sigui patològic, no?, el dol, intentar que no sigui patològic, i apostar per acompanyar-nos amb les famílies que necessiten a trobar un espai on poder sentir, on poder mostrar les emocions i poder integrar tot el que està passant. Això fa temps, no?, que ho tenim al cap i que ho anem parlant i que sí, farem i que no sé què, però finalment és aquest estiu passat, el 2021, que diem, bueno, va, ens hi posem o no, no? Comencem, va, anem a fer una cosa diferent, no? I és quan ens comencem a reunir, comencem a pensar quin nom ens posem, què fem, i apareix Sense Por, no?, que arrel del que explicava l'Anna, comencen a fer una campanya, no?, amb tot el tema de visibilitzar el dol, gestacional i perinatal, i ens posem en contacte amb elles, i la veritat que ha sigut molt fàcil i molt agradable de poder fer aquest camí juntes, d'intentar entre totes, no?, doncs donar-hi més empenta, no? Per què ens diem Camins? Vam triar aquest nom perquè, de fet, ens vam trobar que nosaltres també érem molt apassionades de la muntanya, no?, i que a vegades quedàvem per pensar el projecte i ens anàvem a córrer, no?, i estàvem a la muntanya corrent i estàvem fent coses, no?, de primer anem a córrer i després anem a pensar el projecte, no? I llavors ens vam adonar, no?, com mirant cara un dia que dèiem, pues que, no?, hi ha molts camins, no?, i vam pensar, és que
quants camins té, no?, la maternitat i la paternitat, i quants camins hi ha de dol, i quants camins hi ha, no?, de gestació, i quants camins, no? I és aquí on vam pensar que ens diríem camins, no?, perquè pensàvem que era una bona metàfora per explicar també, no?, tots aquests processos que volíem acompanyar. I llavors una mica per poder justificar el projecte i per poder, perquè la primera idea va ser, bueno, doncs, anem a l'hospital, no?, i anem a explicar que això és important, que s'ha de poder fer un bon acompanyament des del principi, i llavors vam dir, bueno, però clar, no sé, quantes pèrdues hi ha? Hi ha moltes, hi ha poques, com està el Berguedà en aquest sentit, no? I llavors aquí és quan a través de Sense Por també ens ajuden a llançar una enquesta des de les xarxes, llavors, per tant, la gent que respon és la gent que té accés a les xarxes i que li arriba l'enquesta, o sigui que entenem que és una enquesta, doncs, bastant minoritària, i quedem sorpreses, no?, de la resposta que tenim, i també ens ajuda molt a dir, vale, doncs, d'acord, això d'anar endavant. Ara us explicaré les dades, perquè tenim aquí una mica la ratlla de les dades que vam recollir, que potser moltes de vosaltres vau contestar aquesta enquesta. Vam fer una enquesta de pèrdues perinatals i vam obtenir 68 respostes. Per nosaltres va ser tot un èxit perquè ho vam pensar sense saber gaire què, no? I 68 respostes al Berguedà, sí, per nosaltres tots, no? És una bona ràtio. D'aquestes 68 respostes ens manifesten 59 pèrdues, la resta vam manifestar que no havien tingut cap pèrdua gestacional, i vam veure que en 5 anys, del 2016 al 2028, hi havia hagut 43 pèrdues al Berguedà. Déu-n'hi-do, no són poques, no? I aquestes són només les que nosaltres hem pogut registrar, o sigui, evidentment n'hi ha moltíssimes més, no? De les 59 pèrdues, 49 van ser considerades com a aborts abans de les 13 setmanes de gestació, 9 com a mort fetal de més de 20 setmanes de gestació i una mort perinatal. Sí, després de néixer, com les poques hores després de néixer. Vam demanar una mica, si havíem també estat informades, no?, de quin procés tenien d'expulsió i de quin tractament s'havia ofert, i 27 van ser amb expulsió natural. I us he dit que em va sorprendre perquè pensava que eren menys i que s'havien com medicalitzat més, no?, que havia anat més ràpid, però no. Que volien, no?, que oferiu una cosa perquè anés més ràpid, i vaig pensar que bé, no?, aconseguim 27 d'aquestes, 59, 15 en tractament quirúrgic i 18 en tractament mèdic. Llavors, vam demanar també on van ser informades i on van seguir aquest procés, i d'aquestes 59, 25 va ser l'Hospital de Berga, per tant, per nosaltres és un bon indicador de què cal fer una feina aquí al Berguedà, no?, perquè vam dir que hi ha molts processos que estan passant aquí al Berguedà, perquè també teníem una mica la fantasia que potser tothom anava al TAI a Manresa, i vam veure que de les 59 moltes es quedaven aquí. Per tant, encara ens donava més força a pensar que sí que és important que aquí al Berguedà hi ha d'haver un acompanyament en aquest sentit, no? 19 a Manresa i 6 al centre d'atenció primària d'aquí dalt. Per tant, ja són més de 25, són 30 més aquí al Berguedà. I, evidentment, derivacions al psicòleg especialista. De 59 casos, només 9 van ser derivats al psicòleg especialista. Aquí també vam dir, d'acord, no?, què està passant, perquè evidentment, no?, està demostrat i se sap que en aquests primers moments, si hi ha un bon acompanyament, es pot fer una bona elaboració del dol i, per tant, que no hi hagi una patologia que s'elabori i que la persona pugui continuar endavant, no? I vam veure que només 9 van ser derivats al psicòleg. I després vam pensar, bueno, a veure què en diuen d'això, no? Perquè per nosaltres és com, no?, és impactant de dir, ostres, no?, només 9 casos, però com ho han viscut les persones. I llavors aquí vam recollir una mica de què ens comentaven elles i evidentment comencen a sortir en alguns dels comentaris recollits. Doncs hi havia un cas, no?, entre parèntesis hi ha l'Anya que s'ha produït la pèrdua i diu que faltaria una derivació en psicòleg especialitats en aquests casos, no va ser una derivació apropiada i per tant no vaig continuar. És veritat, no?
no tots els psicòlegs servim per tot i no tots no estem formats en el mateix, no? No tots els metges tenen la mateixa especialitat, ni no? Tots els casos hi ha especialitat, no? Per tant, sí que és veritat que és important, no? Que sigui algú que estigui una mica format i que pugui acompanyar en aquest procés perquè pugui perdonar, no? I pugui poder, i se sentin acompanyats. El 2018 a Barcelona hi ha teràpia un grup, no? Una persona que va acabar a Vall d'Hebron. A Barcelona hi ha teràpia un grup de dol que al Berguedà això no està i seria interessant que hi fos, no? Hi ha aquesta manta de que realment fa falta. A l'hospital en cap moment ens van donar cap suport psicològic i després tot va ser molt fred, et volen fer veure que aquestes coses són normals i dir, potser sí que ho són, però no per qui ho pateix. No? I el 2019, no? Això també vam posar els anys per veure, no? Que no està tan lluny, és que fa un poquet que estan passant aquestes coses. No? Aquesta tira, no sé si us ho podeu fer aquí, no sé si la podeu veure cap aquí. Aquest comentari també ens arriba molt, no? Si estàs més avançada a l'embaràs, tenen més empatia, no? Perquè com que estava de poques setmanes, doncs, bueno, es considera com normal i poder no... I sí que és veritat que aquesta queixa també l'hem sentit molt, no? I l'hem rebut molt, d'aquesta poca empatia, no? Sí, sobretot si és de les primeres setmanes d'embaràs, no? I que seria molt important que es pogués parlar amb un terapeuta en aquest procés. En aquest cas, l'hem posat perquè també, des del 96, que pot... I jo penso que no és tan lluny l'any 96, no? És fa poc, i fa poc passava que, no? Em van voler tapar el que va passar, no tinc res clar, van atontar, no me'l van deixar veure, i un cop conscient ja l'havien enterrat, no? Déu-n'hi-do. Vull dir, és com no, el que dèiem, no? Dol silenciat, amagat, aquí no ha passat res, tirem endavant i que no em puguis ni plorar, ni ho puguis elaborar, ni res, no? Com que no ha nascut, no? Doncs viu, doncs, perquè ha nascut, però com que no ha nascut viu, no pot, ja està, no? No existeix el dol. I el 96 no fa tant temps, no? I impacta que encara va ser això. No se'm va donar l'opció de poder accedir a cap suport, no se'm va fer cap seguiment... Per mi és com si hagués patit, però no es contempla cap a tal, com a tal, no? Això és real, no? I estan havent-hi moltes mobilitzacions perquè hi pugui haver-hi també una baixa, no? Perquè no es contempla i llavors tu has de seguir treballant en cap de res, no? Com si no hagués passat res. Has d'exposar el teu fill molt i has de passar quarantena, però has de continuar treballant, 2019. Se'n parla poc, no? Aquí la nostra tasca de visualitzar... Vaig buscar suport psicològic pel meu compte, la majoria, no? Ni el 14, no, eh? Vaig haver d'informar el CAP, això ens han arribat, no? Alhora vaig seguir rebent les notificacions de la cita per fer ecografia. Això ens ho han comentat molt, no sé si passa en altres llocs, al Berguedà sí que passa que no hi ha continuïtat entre hospital i CAP i llavors si el procés passa a l'hospital, el CAP no els ha informat i llavors ells segueixen enviant-te les notificacions o trucant-te perquè tens l'ECO prevista o tens... Això és una cosa que nosaltres hem transmès a l'hospital i que és un dels objectius que tenim que hi pugui haver aquesta continuïtat i que no hagi de ser la persona no? Que hagi de comunicar i dir no, deixeu-me de trucar perquè he tingut una pèrdua. No? I això està passant encara ara. Es viu un gran buit, aquí diu no, un tot m'ajuda, tot i tenir la sort de ser mare mateixa, que tinc unes primeres setmanes per si tornava a passar el mateix. Aquí, no? Sota la cara de Vistallera, no he pogut omplir la segona traspats, l'hospital... Bé, el primer cas violència estètica, el segon a més em van perdre o tirar el carret de paràs amb els ecos que hi tenia dins, no? Queda sense cap record i queda de nou com que no ha existit, no? Això també ens ha arribat fa poc, no? Alguna mare que diu, sort que vaig veure una eco, no? Perquè es van quedar sense res, no? I dius, com si no hagués existit, perquè no tinc ni la eco. L'estrès post-traumàtic en el segon embaràs... Bé, no? Procés in vitro... Tot plegat molt llarg i dolorós... No? El que volia era marxar cap a casa, aquí sí que dic que partia a Manresa si volia algun psicòleg. Crec que a Manresa sí que hi ha la derivació a vegades a la CIR
sí, hi ha la derivació a la CIR i que sí que hi ha aquesta opció en Manresa, no? I també és veritat que a vegades hi ha casos que diuen no, jo no volia marxar a casa i no volia en aquell moment res. Després a vegades busquen el suport. A mi no em van informar de res i tant se'n recordo que em diguessin ho sento. Vaig haver de buscar jo ajuda. La sensació de se'm volia treure de sobre, no? En el segon... Doncs aquest és el recull que vam fer i bueno, a partir d'aquí no, és quan diem d'acord, doncs sí, no, hi ha una necessitat d'acompanyar. Vam pensar, per la demanda que es feia també, no, des de la professionalitat, o sigui, sí que hi ha grups a vegades d'acompanyament que s'han creat més de famílies, no, que han patit el mateix i que llavors no, es troben i comencen i poden fer aquestes trobades, però nosaltres sí que era important que hi hagués algun professional, no? Que estiguessin formades amb això, que fos un acompanyament a part de l'empatia, no? Que hi pot haver amb aquests grups, que hi hagués aquesta part de professionalitat també. No? I en aquests processos, des de gestació, fecundació, postpart, víctima, no? És el que hi hem treballat molt, i també el dol en qualsevol moment de gestació, de naixement i de búsqueda d'embaràs. I dèiem, no? Observem a diari les dificultats i els entrebancs que la societat posa per elaborar qualsevol pèrdua, també aquesta, no? Que és tan dura i tan dolorosa, que per això des de l'àmbit social polític, no? Tenim la sensació que no es dona veu, no? Una cosa que fa molt mal i que no es vol ni mirar, no? Perquè és tan dolorós que no es pot ni mirar i llavors no s'hi dona veu, no? Ni es creen polítiques que puguin acompanyar i ajudar en l'elaboració. Queda amagat com si no existís i així és com les famílies ho viuen, no? I ho van transitant aquesta pèrdua com d'amagat i amb poc suport a vegades. Quan una pèrdua gestacional prenatal no es valida, qualsevol procés de dol és considerat com a malaltís. Per això és tan important acompanyar, compartir, donar valor als sentiments de la família que viu aquesta experiència. I cal també fer èmfasi a la parella i a la família propera que viurà també aquest dol, no? Parlem molts cops també de les àvies i els avis en dol, no? Els pares també, no? I que tenir en compte tota la família. I des d'aquí aprofitem una mica per fer una crida, no? La xarxa assistencial, la salut pública, perquè es dotin de recursos necessaris per acompanyar amb cura i amb calma aquests processos de dol. Jo ara aquí afegiria, no? Que no és aquí, tant a les famílies com als professionals que estan treballant en aquest àmbit, no? I que s'hi troben i que tampoc tenen un acompanyament quan ja han de donar suport a famílies i després ells què, no? Com quedes després d'això? També aquí afegiríem això. Així com també una bona formació i un acompanyament aquí, si ho dèiem, no? Dels professionals que es troben davant de situacions tan complexes i que es posen en joc les pròpies pors i els pròpies fantasmes i referències als dols. No és tasca fàcil i és dura, però un bon acompanyament és la millor de les prevencions. I res, que des de novembre que vam començar hem pogut acompanyar amb 6 dones i estem contentes i esperem poder seguir acompanyant i treballar amb aquest tema. Gràcies. Bé, com ha dit l'Anna abans, jo sóc la Txell Escalés, treballadora, treballo a l'atenció a la salut sexual i reproductiva de Sabadell, a l'atenció primària i també a l'Hospital Parc Taulí. Quan des de Japó vam començar ja aquest projecte, a mi em sorprenia com el Berguedà i part de la Catalunya Central estava en aquest sentit bastant desatès a Sabadell, almenys des de que jo tinc experiència en l'àmbit de l'atenció a l'embaràs, part i postpart, sí que hi havia aquest contínuum assistencial des de que hi ha doncs, un procés de pèrdua en aquest acompanyament psicològic. Però sí que és cert que obstetres, ginecòlegs, llevadores, rebem poca formació. De fet, l'Anna i jo ens vam, som de l'any 2012-2014, és a dir, això és abans d'ahir, i durant el procés de residència no hi ha res formació específica sobre l'atenció al dol perinatal. Llavors et vas formant, els primers casos et queden com queden molt marcats, els primers casos que veus un nounat sense vida et queden molt marcats, o persones amb pèrdues, i que experimentar, compartir aquest patiment amb persones
que estan vivint moments molt durs, i nosaltres que no hem rebut cap formació específica en aquest àmbit, és un tema que és complex i que valdria la pena que des de les pròpies institucions formessin els professionals en aquest sentit. Llavors, el que em dedicaré una mica avui és a parlar una mica de l'abordatge dels professionals en casos de pèrdues gestacionals. Llavors, és molt important conèixer el significat de la pèrdua des de la perspectiva de les famílies, què suposa aquesta pèrdua per la persona que està gestant i també pels seus acompanyants, per la parella, com deia abans, per la parella, per les àvies, per la família. Saber estar, si no saps què has de fer, un silenci i aquesta presència, estar al costat, potser serà millor que segons quina paraula maldita. Saber escoltar, comprendre aquest dolor aliè, probablement, potser no l'hagis viscut en pròpia persona, però pots comprendre, pots saber estar al costat d'aquesta persona que està tenint aquest patiment. I el que tenim en compte el dol no només de la persona que està gestant, sinó també del seu entorn més proper. És molt important que tinguem en compte el que diem. Si no és el que repeteixo, si no sabem què dir, és millor un silenci. Podem fer mal. Podem fer mal, de fet, hi ha persones, hi ha dones que t'expressen, que recorden nítidament i perfectament, molts anys després, paraules, mirades, comentaris. Sabem que més del 90% de l'atenció es manifesta, o sigui, és el llenguatge no verbal, llavors no només són les paraules, és el que també no diem, llavors compta amb les paraules, compta amb les mirades, compta amb el que toquem, amb el que no toquem, o fins i tot amb aquesta fredor que hi havia algun comentari que havia. Perquè realment les persones que estan vivint aquest moment tan difícil se n'en recordaran i serà un impacte que si és un bon acompanyament probablement ajudem a fer un dol més saludable, però en canvi si és un mal acompanyament pot tenir un impacte molt negatiu per a aquestes persones. Preguntar si hi ha noms, si aquesta criatura té un nom, preguntar pel nom i utilitzar el nom d'aquesta criatura, no parlar del fetus, no parlar de l'embrió, perquè si nosaltres parlem del nom que té aquesta criatura, estarem reconeixent que hi ha una criatura i que per tant estem empatitant amb la presència d'aquesta persona i amb el seu dolor. No he intentat trobar quelcom positiu. Vivim en una societat on volem que les coses passin ràpid, hi havia un missatge que posava, se'm volia treure de sobre, demà estarem millor. No hi ha res positiu amb la pèrdua d'un fill, per tant, no l'hem pogut trobar, no és un aprenentatge, no ha passat per alguna cosa, no, estem en aquesta situació, l'hem d'abordar, hem de fer el millor acompanyament possible, però hem d'intentar donar-li la volta per trobar-li alguna cosa positiva. I, òbviament, no dic que una persona és molt jove i que podrà tenir més fills. El que us deia, aquestes imatges són de la Paula Bonet, del llibre de Maria Dolores, que és molt interessant. El que us deia, que és molt important saber això, el gran impacte, perquè et pots trobar amb una dona, és igual, que ve d'urgències a les 3 de la matinada, perquè no es nota moviments de la criatura, hi ha una pèrdua i potser les obstetres que estan de guàrdia porten 21 hores de guàrdia i tenen moltes ganes de marxar o hi ha hagut una mica molta feina, però aquesta persona necessita que parem, que ens traiem la son de sobre, que ens traiem el cansament de sobre i que l'acompanyem. I suposo i penso que si tots els professionals que ens podem trobar en aquesta situació som conscients del gran impacte del que poden tenir els nostres actes, seríem més conscients de que és molt important oferir una bona atenció. Quines paraules poden ajudar? Doncs dir que sents el que està passant, que cap mare o cap pare hauria de perdre un fill, que ens podem imaginar com estimaven aquesta criatura, que òbviament no molesta, perquè hi ha moltes persones que quan ploren es diuen perdona, no molesta, és la forma d'expressar el patiment i el dolor. Si no sabem què dir, doncs la veritat és que no sé què dir-vos, et pots trobar mal, que hi ha un acte d'empatia també i de proximitat és treure's la bata. La bata moltes vegades és una barrera, doncs treure'ns la bata i si estem a atenció primària, seure'ns al costat, que no hi hagi una taula entre mig, sinó seure'ns al costat de la persona. Dir, sobretot quan si neix un nadó amb unes setmanes avançades, doncs dir-li, tens un nadó preciós,
que sentin, hi ha un text que li cal veure, que sentin que tu tractes amb respecte a aquesta persona, que li poses el gorret, que el vesteixes, o el vesteixes amb la robeta que volen, però que realment tens en compte a aquesta persona i la tractes amb delicadesa. Què no ajuda? Dir que has de ser fort, que no ploris o que no mostris el patiment, que és la voluntat de Déu o que per alguna cosa havia de passar, malgrat que hi ha una malformació, fins i tot malformacions incompatibles amb la vida, no, fins aquesta persona, aquesta mare o aquest pare voldria que aquesta criatura naixés i naixés en vida i tot estigués bé. És a dir, malgrat que hi ha una malformació, no hem de dir que és millor que passi això, no. Que no és la fi del món, que són joves, que tot passa per alguna raó, que ara està en un lloc millor, que almenys no vas arribar a conèixer-lo. Que has de ser fort si hi ha altres fills, doncs has de ser fort pels teus fills, per la teva parella, que el temps ho cura tot, que n'han de buscar un de ràpid. Tot això són paraules que et poden sortir en aquell moment perquè no saps què dir i penses que dir alguna cosa és millor que no dir res, però aquesta persona, aquest comentari que tu estàs fent, probablement sense pensar, li estarà calant en el temps del seu ser. Acompanyar el dol amb l'acrònim LAS, que és Listen, Acknowledgement, Support i Touch, una mica és, el Listen ve de l'escolta activa. Si tu saps que no tens temps, perquè aquesta conversa no serà una conversa de 5 minuts probablement, si tu no tindràs temps o no tens ganes d'escoltar, no preguntis, o sigui, no comencis, perquè si aquesta persona t'està explicant el seu patiment i l'interromps, el que estarà percebent aquesta persona és que no t'interessa, però és molt important el que t'està dient i és molt important deixar que expressin les seves emocions. Una validació dels seus sentiments, reconèixer el dol i aquesta maternitat o la paternitat, donar informació, realment és molt important que les persones en aquest moment rebin informació i anticipar-la. Jo ara estic vivint just un procés amb una noia de 30 setmanes que li ha diagnosticat una malformació incompatible amb la vida i parlar ja des d'aquest moment de l'embràs, parlar quan arribi el moment del part, què es farà, què volen fer, que tinguin informació perquè en el moment que no s'ho trobin, és a dir, parlar-ne ja durant aquest procés que ara venen uns dies fins que es produeixi el part, doncs parlar-ne i que aquesta persona arribi en el moment ben informada i que sàpiga una mica què és el que anirà passant durant el diferent procés. No jutjar, no culpabilitzar i la comunicació no verbal, el que dèiem, tocar, abraçar, no tenir por, et pots emocionar també i no passa res, doncs moltes vegades ens han educat els funcionaris sanitaris en mantenir una distància, en no emocionar-se, en moltes vegades, doncs, si abraces no ets professional, perquè és com si fossis un amic i no, o sigui, aquesta persona està en un procés d'un dolor molt intens i agrairà molt que tu estiguis al seu costat, que la toquis, que l'abracis i que mostris empatia pel patiment que està tenint. Això són comentaris com, per exemple, una mare que diu nunca havia pensat que els funcionaris cuidarien d'un bebé que ha mort d'una manera tan bella. Viéndola vestida en ropita de bebé y manejada con tanta gentileza fue muy reconfortante. Realment, per una mare que acaba de parir el seu fill o filla sense vida, veure com funcionen els sanitaris, la tracten amb el mateix respecte, amb la mateixa cura, com si aquesta persona, com si aquesta criatura tingués vida, realment és molt reconfortant. Hi havia un altre missatge, però que era explicava com era el moment d'expulsar i la llevadora, malgrat que jo estava amb dolor, la llevadora em va fer un tacte vaginal, em va fer una exploració vaginal sense tenir en compte que jo estava amb dolor i malgrat això, doncs, que són experiències que anys després continuen gravades en el fons de l'ànima d'aquestes persones. Jo no vull allargar més, crec que la Montse té moltes coses a dir-nos. Crec que com a professionals sanitaris, sobretot que ens podem trobar en aquest moment, tant a atenció primària com a l'hospital, ens hi trobem. Crec que és molt necessari que rebem informació actualitzada, que es facin més investigacions, que es dediquin més recursos en aquest tema per deixar que sigui silenciat. És a dir, el percentatge és molt alt i crec que val la pena que es dediquin recursos en recerca i en formar professionals perquè oferim un bon acompanyament. Moltes gràcies.